Bé. Tens la paraula. Després d'aquesta magnífica presentació de Josep Antoni, poca cosa puc dir. Espero no decebre massa amb la meva presentació. Evidentment, és per mi un plaer ser aquí amb vosaltres i que els meus magnífics companys del grup de treball, no?, del Centre d'Estudis Jurídics i de l'Observatori Català de Violència Masclista, que ja s'arrossega, no?, del primer grup que comentava Josep Antoni, que ha seguit amb aquest segon grup, no?, molt circumscrit al tràfic de sers humans per explotació criminal, doncs hagin tingut a bé comptar amb mi novament, no?, per presentar-vos i parlar-vos, no?, del tràfic de sers humans per a criminalitat forçada o per a explotació criminal, que és i que en sabem, no?, per fer una mica aquesta xerrada inaugural d'aquesta jornada, no?, que segurament en la que de fet ens presentaran el document que és del que es tracta, no?, perquè d'alguna manera doncs comporta que el saber universitari o l'interès universitari s'ha acabat traslladant al món de l'aplicació del dret, no?, que és tan rellevant, no?, que això s'acabi aconseguint gràcies al suport, no?, i a segurament la sensibilitat de tots els professionals que han intervingut en aquests dos grups. La veritat és que és el màxim segurament plaer al que pot aspirar un acadèmic, ho dic així mateix perquè d'això se'n beneficien finalment els usuaris d'aquests serveis que nosaltres prestem. Bé, i parlant-vos de què és el concepte de tràfic de sers humans per a explotació criminal o per a criminalitat forçada, la veritat és que el Marc Cerón m'ha facilitat molt diguem-ne aquesta primera part de la presentació, perquè de fet doncs el tràfic de sers humans, simplificant les coses partint del concepte internacional, és el procés que comporta o que condueix a l'esclavatge, no?, des de la captació, passant pel trasllat, per l'acolliment d'una persona, fins a l'explotació d'aquesta persona. No cal que l'explotació s'acabi produint perquè el delicte de tràfic es consumi, tan sols a nivell internacional, però és veritat que des d'un punt de vista criminològic, diguem-ne que tot el procés s'explica, evidentment, perquè finalment els traficants i les traficants el que volen és explotar amb algun tipus d'activitat, no?, que tingui rellevància econòmica, aquestes persones que són disposables, no?, que són els esclaus i les esclaves contemporànies, no? I una d'aquestes activitats lucratives amb les que es pot explotar una persona és el que consisteix en la comissió de delictes, no? Per tant, qualsevol activitat lucrativa, sigui de caràcter legal o il·legal, quan parlem de tràfic de sers humans per a criminalitat forçada, parlem del tràfic que té per objecte explotar la persona en la comissió de delictes, val? Tant de delictes que poden consistir en aquells que poden cometre les víctimes d'aquesta forma de tràfic en el procés mateix de ser traficades, no?, delictes normalment que tenen a veure doncs amb el creuament il·legal de fronteres en aquells països en què això és constitutiu de delicte, no és el cas d'Espanya pel que fa a les persones que les creuen il·legalment, no només els traficants de persones, si és el cas, per exemple, del Regne Unit, on entrar il·legalment al país és constitutiu d'un delicte, conductes que tenen a veure doncs sobretot amb la falsificació de documents, no? El que es coneix en el món anglosaxó com les causation based offenses o les statutory offenses, d'acord? Juntament amb aquestes, que d'alguna manera les conductes criminals, dic, més àmplies, no?, que les persones sotmeses a aquest tipus de tràfic poden cometre, són aquelles que són obligades a cometre per part dels traficants en el moment en què són explotades, no?, en la darrera fase, diguem-ne, del procés de tràfic de sers humans, que són les conductes que d'alguna manera poden tenir, diguem-ne, un ventall més ampli d'opcions, no? Segurament pensem, quan pensem en aquest tipus de conductes delictives, que és el que es coneix com les arrest-based offenses en terminologia anglosaxona o consequential offenses, segurament la major part de nosaltres pensa en delictes petty crimes, no? Delictes patrimonials de carrer, delictes relacionats amb la producció de cannabis, per exemple, o amb altres conductes relacionades amb el tràfic de drogues. També penseu en la possibilitat de que es puguin arribar fins i tot a cometre en contextos de tràfic de sers humans per a explotació criminal delictes més greus, delictes de caràcter violent, fins i tot, bueno, delictes de caràcter violent que poden acabar sent delictes contra la vida. Penseu, per exemple, doncs persones forçades a cometre delictes en el marc de determinades bandes armades, o estic pensant, per exemple, doncs, en el marc de grups guerrillers Amèrica del Sud, no? per posar exemples d'on podem arribar, de quin tipus de delictes podem parlar. El desconeixement del que parlava abans el Josep Antoni d'aquesta forma de tràfic segurament es deu a que no havia tingut diguem, un reflex en normativa internacional fins a l'aprovació de la Directiva Europea 2011/36/UE, que és la que articula o regula el tema del tràfic de sers humans a nivell europeu i que és directament aplicable a l'Estat espanyol i a tots els estats de la UE, per bé que aquesta forma de tràfic es podia considerar implícitament inclosa en el concepte internacional de tràfic des de que es va
aprovar el protocol de Palerm, perquè el protocol de Palerm contempla una forma de tràfic, que és el tràfic per explotació laboral, que descriu en termes molt amplis, seria quasi com a la PAN forma de tràfic, parla de serveis forçats, i dintre del concepte serveis forçats es poden incloure tant els serveis de tipus legal com els serveis de tipus il·legal. Per tant, diguem-ne que és una excusa, no?, que ha servit per invisibilitzar aquesta forma de tràfic, el fet que no estés prevista normativament de manera internacional fins a l'any 2011, però el cert és que implícitament estava contemplada des de l'any 2000. No? De fet, ha estat arran de l'aprovació de la directiva 2011 que la major part d'estats europeus de la UE han incorporat aquesta forma de tràfic explícitament dintre de les seves tipificacions del delicte de tràfic. Així va passar en el cas de l'estat espanyol amb la reforma de 2015. El delicte de tràfic nosaltres l'havíem inclòs l'any 2010, va entrar en vigor l'any 2011, però aquesta forma de tràfic específicament no es va incloure, no es va tipificar. Insisteixo, això no vol dir que no es pogués considerar implícitament tipificada, però explícitament no es va tipificar l'any 2015. I bé, han seguit la mateixa senda que l'estat espanyol, doncs països com Àustria, Alemanya, Bèlgica, França, Holanda, Portugal, Itàlia i d'altres països de la Unió o fins i tot de l'espai Schengen, com per exemple Gran Bretanya, que per bé que no la té incorporada específicament, té una llei específica sobre esclavatge modern que implícitament inclou aquesta forma de tràfic. No? Què en sabem d'aquesta forma de tràfic? Doncs abans el Marc Terón parlava de l'informe global de Nacions Unides sobre el tràfic de sers humans. Aquesta forma de tràfic, l'informe global sobre Nacions Unides de tràfic de sers humans, no va estar inclosa específicament fins als últims informes, no? Perquè s'incloia dintre de les altres formes de tràfic, no? Amb un calaix desastre, no? Es parlava de tràfic per explotació sexual o de tràfic sexual, tràfic laboral i després altres hierbes, no? Pues estava inclosa dintre d'altres hierbes, no? De cada vegada més s'estan visibilitzant formes de tràfic en aquests informes estadístics que abans estaven més invisibilitzades, i un exemple és precisament el tràfic per explotació criminal o per a criminalitat forçada, que va aparèixer des de l'any 2014, referit entre altres hierbes, i des de l'anterior informe al que ell feia referència, el de 2020, ja apareix singularitzat com una forma específica de tràfic. Però és que hi ha un informe que és posterior, que és de l'any 2022. Aquí es parifiquen ja en prevalença el tràfic per explotació sexual i el tràfic per explotació laboral, estan empatats al 38% de víctimes, i en tercer lloc, en termes de prevalença, ha pujat del 6% al 10% el tràfic per explotació criminal. I quelcom similar va passar amb els informes estadístics que aprova la Unió Europea. No? No va aparèixer especificada aquesta forma de tràfic fins als darrers informes estadístics, i en l'informe estadístic darrer, que teniu la diapositiva a la dreta, diguem-ne el tipus de formes d'explotació que es contemple, podeu veure que la tercera forma d'explotació en termes de prevalença és el tràfic per explotació criminal. Per tant, veieu que, diguem-ne, en el que serien dades internacionals, aquesta forma de tràfic és la tercera, justament després de l'explotació sexual i l'explotació laboral, com a forma de tràfic en termes de prevalença. Per tant, cura, perquè està molt invisibilitzada, però des del punt de vista quantitatiu és molt rellevant, no? De fet, és de les més rellevants. Pel que fa al sexe dels subjectes passius d'aquesta forma de tràfic, el cert és que en informes policials s'acostuma a dir, sobretot a nivell europeu, que afecta sobretot a menors, però els estudis existents, com després intentaré desgranar-vos succintament, que s'han fet de caràcter qualitatiu, s'han centrat sobretot en dones, un dels primers que es va fer, de fet, es va fer a Catalunya, i d'alguna manera això posa de manifest la component de gènere, no? O el rerefons de gènere que té el tràfic de sers humans com a delicte, que és un component que d'alguna manera és transversal. És veritat que hi ha, que això es veu molt evident, no?, en el tràfic per explotació sexual, però hi ha altres formes de tràfic on, bueno, la rellevància, no?, del gènere, la component de gènere del tràfic és també evident. El tràfic per explotació forçada, per a criminalitat forçada, és un altre exemple d'aquest setge, no?, de gènere que tenen la major part de supòsits de tràfic. I si veieu aquí l'evolució al gràfic de l'esquerra, no?, de víctimes de tràfic per sexes, veieu en el cas de Nacions Unides que és veritat que el nombre de nois i homes està creixent en relació al que era el percentatge de 2020, però tot i així continuen sent el 60% de víctimes de tràfic, segons Nacions Unides, són dones, el 40% són homes, i quelcom similar passa en el cas dels informes estadístics de la Unió Europea, no? Encara hi ha un 58% de dones que són víctimes
víctimes de tràfic amb caràcter general en confrontació al 38% de víctimes de tràfic que són homes. No estan disgregats, diguem-ne, per formes de tràfic el sexe pel que fa als informes de Nacions Unides, però sí que és veritat que pel que fa als informes de la Unió Europea, l'informe 2020, que és l'últim que es va publicar, estan elaborant el de 2022, que encara no l'han publicat, amb dades de fins a 2020. Aquest informe, que sí que recollia, disgregava per raons de gènere, no?, per sexe, les víctimes de tràfic, per explotació criminal, deia que dues terceres parts d'aquestes víctimes són dones. Per tant, veieu que fins i tot aquí el percentatge de dones és superior. Pel que fa a dades estadístiques a Espanya, la veritat és que a Espanya aquesta forma de tràfic, bueno, com sabeu, tenim les dades estadístiques del CITCO, que són les úniques que hi ha, que són dades policials. No tenim enquestes de victimització, alguns n'hem fet alguna, però el que tenim són dades de victimització, diguem-ne, que ha aflorat oficialment, no de victimització total, que segurament és la punta de l'iceberg, la que ha aflorat oficialment. Segons dades del CITCO, aquesta forma de tràfic, el CITCO ha identificat entre 2013 i 2020 una mica més de 2.000 víctimes de tràfic d'éssers humans, amb caràcter general. Aquesta forma de tràfic representa només el 2,7% de les víctimes, està molt per darrere, no?, de les víctimes de tràfic per explotació sexual i laboral, però és la tercera forma de tràfic pel que fa a prevalença. I aquí us presentava les dades d'un estudi de victimització que van fer quantitatiu a la Universitat de Lleida, el primer estudi que s'ha fet de victimització en termes de tràfic al marge de dades policials a Espanya, i com veieu, pel que es refereix a tràfic per explotació criminal, continuen sent més victimitzades les dones que els homes. Per tant, aquí és veritat que quan parlem de menors hi ha més menors nois que noies, però continua sent una forma de victimització que afecta més a les dones, per bé que veieu que no era molt prevalent en relació a altres formes de tràfic. Bé, com us deia abans, malgrat el seu incipient coneixement estadístic, de cada vegada major, com us he dit fa diversos anys ja que alguns estudis específicament orientats a aquesta forma de tràfic per explotació criminal en Europa, a Europa, que és on més s'ha reportat de moment aquesta forma de tràfic, van posar de manifest, per exemple, com dones que estaven en presó al Regne Unit per delictes com l'entrada il·legal en el territori del país no havien estat detectades com a víctimes de tràfic. Posteriorment, un estudi que ara us presentarem molt breument de dones empresonades a Catalunya que vam realitzar una companya meva universitària i jo l'any 2012 va posar també de manifest com dones que estaven complint condemna a centres penitenciaris catalans doncs havien estat víctimes de tràfic per explotació criminal no detectades com a víctimes de tràfic. L'any 2015, partint una mica d'aquests estudis, hi va haver un estudi internacional publicat pel projecte europeu RACE, coordinat per Anti-Slavery International, que va posar de manifest com hi havia víctimes d'aquest tipus de tràfic no detectades a països com Gran Bretanya, Irlanda, República Txeca o Holanda, i tant és així que finalment Nacions Unides ha pres cartes en l'assumpte i l'any 2020 va publicar l'Oficina de Nacions Unides contra la droga i el delicte, a la que abans feia referència al Marc Cerón, va publicar l'informe Female Victims of Trafficking for Sexual Exploitation as Defendants, no?, dones víctimes de tràfic per explotació sexual com a, diguem-ne, com a acusades en processos penals, on va posar de manifest sobre la base de una anàlisi de casos judicials que bé, hi havia dones condemnades en diferents jurisdiccions del món, no només a Europa, per la comissió de delictes relacionats amb el tràfic d'éssers humans que havien estat utilitzades pels traficants com a escuts humans, no?, que les feien aparèixer amb elles en primera línia, no?, de la responsabilitat criminal i mentre que ells, normalment homes, doncs estaven al rerefons, no?, d'aquesta manera garantien la seva impunitat i al mateix temps els explotaven sexualment, no? Una característica comuna a tots aquests estudis és que vam detectar que les víctimes d'aquesta forma de tràfic eren doblement victimitzades. Havien estat primer victimitzades pels propis traficants que les havien sotmès a un procés d'esclavatge, no?, de que portava l'esclavatge, i en segon lloc havien estat victimitzades per les pròpies institucions dels països d'arribada que no les havien detectat com a víctimes de tràfic, que les havien tractat com a ofensores i que les havien moltes vegades condemnat per la comissió de delictes que havien estat comesos per elles forçades
pels traficants. I això, evidentment, vam veure doncs, que era contrari evidentment, a l'aproximació victimocèntrica a la que abans feia referència el Josep Antoni al tràfic de sers humans, que comporta que la protecció de les víctimes no està al mateix nivell que la persecució del delicte. És l'epicentre de qualsevol política pública en matèria de tràfic de sers humans. Diguem-ne que la persecució del delicte i la prevenció passen a segon pla. No? L'epicentre de qualsevol política pública en matèria de tràfic de sers humans per mandat internacional imperatiu és la protecció de les víctimes. Això és l'abordatge victimocèntric o l'aproximació des dels drets humans. No? Com us deia abans, una pinzellada de quelcom així podia estar passant al nostre país, ens la van plantejar un parell de recercadores de la Universitat de Lleida que vam entrevistar a dos centres penitenciaris catalans. Ho van fer a Catalunya com ho haguessin pogut fer fora de Catalunya. Ho van fer amb dones com ho haguessin pogut fer amb homes. És molt més fàcil, diguem-ne, controlar la població penitenciària de dones perquè és més petita. No? Doncs bé, per aquesta raó i per un tema de proximitat geogràfica, no perquè pensem que tinguem més víctimes d'aquest tipus aquí que a Toledo, vam fer 45 entrevistes a víctimes de 203 penitenciaris catalans que bueno, havien estat condemnades per la comissió de delictes que ens semblaven que podien ser compatibles amb la fase final d'un procés de tràfic de sers humans i que, per tant, comportava que no havien estat detectades perquè estaven complint condemna o estaven com a preventives. I d'aquestes 45 entrevistes vam arribar a la conclusió, confrontant les històries de vida d'aquestes dones, que no els hi explicàvem que estaven buscant víctimes de tràfic de sers humans, sinó que volíem saber com havia estat el seu procés d'arribada a Espanya i com havien acabat en presó, confrontant les històries de vida d'aquestes dones amb els tres elements que conformen el concepte internacional de tràfic de sers humans, és l'acció, els mitjans comissius i l'explotació, vam arribar a la conclusió de que 10 d'aquestes 45 dones eren efectivament víctimes de tràfic de sers humans no detectades pel sistema, 8 d'elles havien estat utilitzades com a mules i 2 havien comès delictes patrimonials de carrer. 2 més podien ser víctimes en aquesta situació, però diguem-ne que la falta de dades determinants ens va portar a no classificar-les com a indubitades. 2 més havien estat víctimes de tràfic en un altre moment i la resta havien comès els delictes pels quals havien estat condemnades en principi sense cap vinculació amb un procés de tràfic. No? Característica comuna d'aquestes dones, en cap moment se'ls va preguntar per la seva situació personal i llevat d'un cas, diguem-ne que la situació personal de com aquestes dones havien arribat a delinquir doncs no va ser objecte, diguem-ne, del procediment penal que va comportar la condemna d'aquestes dones. No? Davant d'aquesta situació ens van preguntar com és que aquestes persones passaven desapercebudes pel sistema de justícia penal, com és que no eren identificades, no eren detectades i no eren identificades posteriorment i quins efectes aquesta manca de detecció i identificació tenia en el pas d'aquestes dones pel sistema de justícia penal. No? I aleshores van fer, amb caràcter posterior, un estudi amb 37 professionals del sistema de justícia penal i de l'àmbit assistencial, 28 del sistema de justícia penal i 9 de l'àmbit assistencial, per esbrinar no? per quines raons aquestes persones no eren identificades, no eren detectades i quins efectes tenia això al seu pas pel sistema de justícia penal. I què va sortir aquí? Doncs va sortir que vam detectar que hi havia 6 elements, d'alguna manera, que vam considerar que eren elements o obstacles a la identificació d'aquestes dones, si voleu, a la detecció d'aquestes dones. A mi la diferència entre detecció i identificació em sembla completament artificiosa, es fa perquè identificar només poden identificar determinats professionals, però al final, en el fons, el que és determinant, perquè és el que serveix perquè algú es visibilitzi com a víctima, és la detecció. No? Doncs bé, ens vam trobar que entre les raons, entre aquestes 6 raons que us dic que obscuria o feien, era un obstacle, no? O eren obstacles per la identificació i per la detecció, vam trobar que el primer era l'escàs coneixement entre els professionals d'aquesta forma de tràfic. No? Els professionals estaven molt familiaritzats amb el tràfic per explotació sexual, en aquell moment moltíssim, menys amb el tràfic per explotació laboral i el que era tràfic per explotació criminal pràcticament no els sonava de res. No? De fet, les estratègies que vam detectar desenvolupades en l'àmbit policial no s'orientaven a la recerca de víctimes d'aquest tipus de tràfic, sinó normalment a la recerca de víctimes, els esquemes no? de cerca, estaven orientats a la cerca de víctimes dones, normalment, perfil de dona migrant, il·legal, explotada sexualment. No? Aquest era l'estereotip de víctima. De fet, el segon element que vam trobar que era més rellevant per veure aquest dèficit de detecció era precisament que es partia d'un concepte de víctima ideal que s'identificava només amb la dona estrangera forçada a prostituir-se, que no tenia res a veure amb altres tipus de víctimes, amb homes, per suposat, o amb dones també forçades a la comissió de delictes. També vam detectar que era un problema l'atribució exclusiva
de competència per identificar els agents de policia especialitzada. De fet, aquí vam veure que les entitats del tercer sector, no?, i els professionals de l'àmbit assistencial eren molt crítics, no?, amb aquest coll d'ampolla i amb aquest sistema contraprestacional moltes vegades de la identificació victimal que tenim en aquest país i que en altres països, doncs, la veritat és que no tenen perquè han superat. Com a quart element que dificultava la identificació, vam veure que el marc d'identificació la dificultava perquè normalment es produïa amb una entrevista en dependències policials. He de dir que amb això s'ha avançat molt des d'aquell moment i, per tant, no amb la tranquil·litat d'ànim que potser la víctima requeria, no?, per poder ser identificada, fins al punt que algú d'una entitat del tercer sector ens deia que la identificació és un procés, no només una entrevista. Com a cinquè element de dificultat vam detectar que hi ha signes equívocs en la narració de les víctimes, no? La narració vital, no?, de la història de les víctimes és determinant per detectar-les com a víctimes i per identificar-les, però ja sabeu que el procés de despersonalització a què aquestes persones han estat sotmeses porta que moltes vegades tinguin lapsus en el relat o tinguin incoherències que, si el professional no és conscient de que poden sorgir, doncs comporta falsos negatius. I finalment, un problema molt singular d'aquesta forma de tràfic és la manca d'autoidentificació de les víctimes, no? Aquest és un problema potser transversal, però en aquest cas és particularment acuciant, no?, perquè aquestes són persones que han comès delictes, no? Quins efectes té? O quins efectes tenia la manca d'identificació d'aquestes dones al seu pas pel sistema de justícia penal? Doncs vam detectar que, bueno, fonamentalment l'efecte era que eren tractades com a ofensores des del mateix moment de la detenció fins a tot el periple, no?, judicial i després en l'àmbit de l'administració penitenciària. Llevat en els casos en què eren dones prostituïdes que eventualment havien estat forçades a cometre algun delicte, per passar alguna papela de cocaïna als traficants, als clients. Però al marge d'aquests casos, sobretot el cas paradigmàtic per nosaltres, que era el cas de les mules, que és el cas que vam trobar més, dones que viatgen des del sud d'Amèrica, sobretot al Prat, però també segurament a Barajas, no?, portant droga a sobre, doncs aquests casos no entraven dintre de l'estereotip de víctima ideal, per tant no eren identificades, no? I per tant, què succeïa? Doncs que eren tractades com a ofensores en l'àmbit policial. Diguem-ne que l'interès que despertaven aquestes persones eren tant només persones que podien oferir informació, no?, sobre la resta de traficants, mai en tant que víctimes, sinó sempre en tant que ofensores. En la major part d'ocasions no podien donar massa informació perquè no en tenien. En l'àmbit judicial, si s'havia sortit de l'àmbit policial sense haver estat identificat com a víctima, normalment la resta de professionals, doncs, entenien que el cas estava judicialitzat i que havia de seguir el sistema o el procediment penal habitual, no? I per tant no es plantejaven, sobretot a Fiscalia, que a més ja sabeu que és molt sensible per totes les formes de tràfic, però en aquesta vam detectar, doncs, que normalment deien que no hi havia explotació o que s'apel·lava normalment també a la gravetat del delicte, no?, per dir que no està enfront casos de tràfic d'éssers humans, no? I en l'àmbit penitenciari, doncs, evidentment, si la persona estava en presó preventiva o hi havia una sentència condemnatòria, no es plantejava normalment que les persones que ingressaven a presó fossin possibles víctimes, no?, d'un delicte de tràfic d'éssers humans. Almenys no s'ho plantejaven en termes com a primera possibilitat, no?, els funcionaris de l'àmbit penitenciari, no? Un altre efecte que vam detectar que és molt rellevant, o entre els efectes que vam detectar que és molt rellevant, vam detectar l'absència d'aplicació del principi de no punició o de no penalització de les víctimes de tràfic d'éssers humans. Què és això? Doncs es considera una manifestació de l'abordatge victimocèntric, aquesta realitat, no fer respondre a les víctimes dels delictes o d'altres conductes antinormatives que han estat obligades a cometre pels tractants. Això, evidentment, sense atorgar-los una patent de cors, no?, o un xec en blanc perquè puguin cometre l'atropellia que vulguin, no? S'indica més que és obligació de l'Estat proveir els mecanismes corresponents, jurídics i d'aproximació, per garantir que no es faci respondre penalment a les víctimes. Tant és així que el mateix Tribunal Europeu de Drets Humans li ha dedicat amb aquest principi ja una resolució, la resolució del cas B-CLIAN contra el Regne Unit, una sentència de febrer de 2021, en què ha condemnat a la Gran Bretanya per haver condemnat, per no haver detectat dos menors vietnamites obligats a cultivar cannabis, per no haver-los detectat com a víctimes de tràfic d'éssers humans, per explotació criminal, i haver-los condemnat. Bé, això ho ha fet amb el Regne Unit, però amb el que us acabo d'explicar ara probablement ho hagués pogut fer en quasi bé qualsevol altre país europeu. Aquest principi, a més, és un principi que té reconeixement internacional en tots aquests documents que us comento aquí. Des del punt de vista de l'estàndard internacional
d'aquest principi hi ha dubtes, els documents of law de Nacions Unides tenen una concepció molt àmplia d'aquest principi, en virtut del qual no hi cap ni tan sols la detenció ja de les víctimes i per qualsevol conducta antinormativa, no només amb rellevància penal que hagin pogut cometre. Hi ha altres documents internacionals que diuen que aquest és un principi de no punició o també pot impedir, segons algun, el processament de les víctimes únicament quan han comès delictes o conductes amb rellevància penal i no altres conductes antinormatives, per exemple, il·lícits administratius. No? Tampoc està clar el tipus de relació que ha de tenir el delicte comès amb el procés de tràfic viscuts, perquè d'acord amb el model més exigent, que és el que segueix el Codi Penal espanyol, cal que s'hagin aplicat determinats mitjans comissius i que els delictes comesos hagin set conseqüència directa de l'aplicació dels mitjans comissius del delicte de tràfic, és a dir, coacció, violència, intimidació, frau, abús de situació de superioritat, necessitat o vulnerabilitat de la víctima, i segons altres ordenaments jurídics més moderns, n'hi ha prou amb que hi hagi una relació causal, no?, entre el delicte comès i el procés de tràfic viscut sense requerir-se, no?, que hi hagi aquesta relació tan directa entre els mitjans comissius i el delicte comès. Val? Conseqüència d'aquest reconeixement internacional, el principi de no punició o de no responsabilitat o de no penalització de les víctimes, com vulgueu, ha comportat que la major part d'ordenaments jurídics d'Espanya, entre ells, de la Unió Europea i del Consell d'Europa, perquè això també està establert al Conveni de Varsovia, hagin previst causes, eximents específiques en aquests casos, no? El que es coneix com les non-punishment statutory defenses, que bueno, tenen 18 almenys dels 42 països del Consell d'Europa. Nosaltres entre ells, nosaltres tenim l'article 177-11 del Codi Penal que contempla aquesta clàusula, aquesta excusa absolutòria, no? És una clàusula que es va plantejar o es va dubtar molt quina naturalesa tenia originàriament, ara tots tenim clar que és una excusa absolutòria, no es preveu com a clàusula de no processament, és a dir, és una clàusula que pot comportar que no s'acabe condemnant a la víctima, però en principi ha de passar per tot el procediment penal, malgrat les demandes, no?, d'alguns acadèmics en el sentit de que s'hauria de contemplar com a clàusula de no processament, i a més conté una sèrie de condicions d'aplicabilitat una mica complexes, no? Exigeix que la víctima estigui identificada com a tal, amb la qual cosa, si no està identificada, mal anem, perquè no li podem aplicar l'excusa. Se pot aplicar només als delictes que es cometen en fase d'explotació, no als que s'han comès en fase de trànsit. A més, com que exigeix que hi hagi una conseqüència directa i que el delicte comès sigui conseqüència directa dels mitjans comissius de tràfic, hi pot haver casos d'intimidació ambiental que potser no queden recollits per aquest eximent. I finalment, i això és el més preocupant de tot, exigeix proporcionalitat, no?, entre la gravetat del delicte comès i la situació a què s'ha sotmès a la víctima, amb la qual cosa, bueno, comporta talla les víctimes o col·loca les víctimes amb el mateix raser que a qualsevol persona, no?, a la que li apliquem una causa de justificació, perquè la proporcionalitat és quelcom que s'exigeix la justificació de les conductes, no en eximents que comporten l'exclusió de la culpabilitat. Aquesta és una qüestió molt tècnica, però en aquells eximents que comporten la inexigibilitat de conducta adequada a la norma, com ara, per exemple, l'estat de necessitat, no s'exigeix la proporcionalitat. No? Malgrat això, en aquesta clàusula, el legislador espanyol va ser molt cicaté i sí que l'exigeix. No? Clar, al marge dels problemes aplicatius que planteja aquesta clàusula, el més rellevant és que dir que s'ha aplicat poc jurisprudencialment. Un dels pocs exemples és la sentència que us he comentat abans del Tribunal Europeu de Drets Humans. Hi ha una sentència pionera de l'Audiència Provincial de Barcelona, de la que segurament molts de vosaltres heu sentit parlar, que encara està pendent de cassació, que ha estat la primera sentència, jo crec, que va absoldre una mula en situació paupèrrima que venia del Perú funcionant com a mula, portant mig quilo de cocaïna al cos, però que està pendent de cassació, no? Precisament perquè s'està plantejant la possibilitat de que aquesta persona acabi condemnada. Esperem que no. L'any 2023 el Tribunal Suprem també, afortunadament, ha aplicat el principi de no punició, la clàusula del 177-11 del Codi Penal, a una persona que havia estat condemnada per una audiència provincial espanyola per la Comissió de Delictes Patrimonials, que havia estat forçada a cometre pel proxeneta. El que passa és que aquesta sí que és una víctima més ideal. No és, la mula és menys ideal. Aquesta era una dona prostituïda forçada a cometre delictes patrimonials, l'altra, diguem-ne, que és una víctima de tràfic per explotació criminal pura,
perquè no havia estat forçada sexualment, i aquí és on hi ha els problemes. No? De fet, el GRETA, el grup d'experts del Consell d'Europa en tràfic de sers humans, diu que normalment aquestes clàusules de no punició que contemplen la major part de països europeus en la pràctica no s'apliquen per una de tres raons: la falta de consciència dels professionals, l'absència d'identificació de les víctimes o l'absència d'identificació de la racionalitat o del motiu o de l'amplitud, no?, d'aplicació de l'eximent. I nosaltres, en l'estudi que vam fer amb professionals que us comentava abans, amb 37 entrevistes, vam detectar que aquests elements concorrien al nostre país. No? Pel que fa a la falta diguem-ne de consciència dels professionals, doncs mireu, el tema de la possibilitat de l'aplicació d'aquesta eximent no va aflorar en 36 entrevistes, va començar a aflorar quan vam començar a preguntar i es va fer una succinta referència. No? I el més rellevant de tot és que la major part, o almenys una part de les entrevistes en què això no ha aflorat, almenys en 7 casos, eren entrevistes fetes a professionals del sistema de justícia penal que eren precisament els que tenien la comissa d'aplicar aquell eximent. No? Per tant, això posava una mica de manifest la manca de consciència sobre aquell eximent. I el tercer problema que també vam detectar en relació a aquest eximent que comentava el Greta és el tema de dels límits d'aplicació de l'eximent. I aquí vam detectar diferències molt substantives, no?, entre els professionals de l'àmbit assistencial que deien que en tot cas qualsevol que fos la gravetat del delicte s'havia d'aplicar l'eximent si era possible, i els professionals del sistema de justícia penal que eren molt més reticents, no?, i que acceptaven l'aplicabilitat de l'eximent quan es tractava de dones prostituïdes obligades eventualment a tràfic amb drogues o a cometre algun delicte patrimonial, però no a les mules. Val? Bé, la major part d'aquestes recerques s'han publicat en diferents papers acadèmics que teniu aquí, i en una obra col·lectiva, evidentment, si algú de vosaltres té interès en que els hi faci arribar, estaré encantada de fer-ho. I acabo ja, perquè jo crec que vaig molt passada de temps, amb dues propostes de futur. Bé, jo crec que s'ha de fer el possible per visibilitzar, no?, aquesta forma de tràfic de sers humans. La guia que es presenta avui segurament és un dels millors mecanismes que tenim per visibilitzar-la. No? També pot ajudar aquesta guia a que altres professionals siguin conscients d'aquesta realitat i que, tot i que tenim el coll d'ampolla de la identificació policial de les víctimes, mentre no canvia la normativa al nostre país, almenys servirà perquè potser, no?, altres professionals alertin a les forces i cossos de seguretat de l'Estat de que aquella persona pot ser una víctima de tràfic, no? I bé, doncs, si hi ha sintonia, segurament això pot donar lloc a més identificacions. No? I finalment, també és molt important, i segurament aquesta guia és, entenc, un instrument essencialíssim per a aquesta finalitat, és donar a conèixer als professionals per evitar els efectes perniciosos que té la manca d'identificació, de detecció d'aquestes persones quan passen pel sistema de justícia penal, donar a conèixer als professionals l'existència del principi de no punició o de no punibilitat de les víctimes, no?, i les possibilitats aplicatives que té l'excusa absolutòria, i diguem-ne que tensionar tant com puguem les costures estretes d'aquesta excusa absolutòria per aplicar-la quan puguem. Després hi ha qüestions normatives que s'haurien de resoldre, malauradament nosaltres això no ho podem fer, per tant, aquí us les deixo enunciades perquè ja m'he passat del temps, i això és tot, gràcies per la vostra atenció.